Benvinguts a Montecassino! Ei! Estem fent les intros més animades des d'avui, És una que estem practicant. Avui és un dia especial. Avui, després de bastants programes, tornem a portar un gènere femení al programa. Ja ens tocava. Vamos! A més, tenim públic, Ha tornat el públic, al podcast. Públic femení, també. Públic femení, també. Hòstia. I bueno, i tenim en Gerard, no? En Gerard, que està aquí sota amb nosaltres i també de En públic. Gerard, que també ha vingut de públic. Hòstia, estem revolucionadets, avui. Bueno, deixeu-me primer que us introdueixi, amics, col·laboradors, i ja no sé què més. Ni què som, Víctor, no? Néstor, Martín, com esteu? Molt bé, aquesta nit. Sí? Jo avui estic malament, tios. Malament? Sí, us veig molt contents i jo estic 13 de juny, estic mirant i tinc la compta en negatiu. Explica'ns, Víctor, estem aquí per tu. Negatiu. Estem aquí per tu. Bueno, sí, l'atur dona pel que dona primer, que ho sapigueu. No, el de trobar feina encara està... Stand-by. I fer alguna carrera, apuntar-te a alguna carrera. Està broma. Educació social, per exemple. Sempre, Et pega, et pega. Llàstima que no va poder sortir el capítol, però m'ho he Sí, plantejat. vam gravar un capítol que de moment no ha sortit a la llum, però Però bueno, sortirà. sortirà. Però és que ara es venen moltes despeses, tios. Sí? Bueno, l'estiu, no? Bueno, Sant Joan, Sí, que a Sorrer quan Sant costa Joan ens atraquen. 45 euracos. Sí, per cert, estarem a Massorrer, Montecassino, per si algú ens vol venir No és a demanar veritat. algun autògraf o algo similar. Posem aquí el link. No cobrem per això, no? Però bueno. No, no cobrem. Ens regalen alguna copa, crec. Sí, Ah, sí? Sí. sí. Bueno, i què més? I no tens pasta i per això estàs malament? Sí, tio. Tu estaries bé? Bueno, els diners no ho són tot, Víctor, ja ho saps. O sí, ja ens ho dirà la nostra convidada d'avui. És veritat, deixeu-me que... Martín, et sembla si la introdueixes a la nostra comida d'avui, que ens fa especial il·lusió? Avui tenim amb nosaltres Liz Serena, coneguda així a les xarxes socials. És una persona que pel seu LinkedIn sembla molt ambiciosa. Va començar estudiant Relacions Públiques, Publicitat i Comunicació. Va passar-se al sector del comerç tenint un estanc. No contenta amb ser estanquera, va decidir ser secretària general del Gremi d'Estanquers de Catalunya. Després, alguna decisió o quelcom a la vida va fer que es traiés l'European Investment Practitioner, espero que ho haver-ho dit bé, per EIP. dedicar-se a ser family banker i i es dedica a divulgar a les xarxes, a ensenyar sobretot a la gent com seguir tenint diners o com fer-ne més. Llavors, avui tindràs molta feina, perquè nosaltres som els típics que volíem estalviar, sortim a sopar, copes i tal, i al final acabem liats i acabem com el Víctor aquest mes. No hem arribat a meitat de mes i ja estem palmant. Així que moltes gràcies per venir i ja ens diràs on acaba el fum a les xarxes i comencen els diners de veritat. Les inversions. Quina canya, no? A veure, t'has mirat bé el meu canal d'Instagram. A veure, moltes vegades amb tema i finances la gent busca la fórmula màgica, no?, per fer-te milionari d'un dia per l'altre. Així és. I ho sento, però aquesta fórmula no existeix. Això és el que busquem aquí. Pues no Montecasino existeix. Ho Records. sento, si vols m'agafo me'n vaig, però no existeix. Sé que pots guanyar diners, necessites temps. I bàsicament, si us faria una pregunta. Si volguéssiu construir una casa, què faríeu? Hòstia, ens estàs educant Buscar des diners. d'allà, El primer buscar diners i després un terreny, no? No, Jo però, començaria així. però per on començaries? Què faries? Sí. Clar, els ciments, no? Primer, no sé. Començar a excavar, no? Primer i començar a poc a poc des de baix i cap a dalt. Jo demanaria permisos. Amb llicències, tal. No? Exemple. Però bueno, m'agrada la resposta. Moltes vegades la gent diu que començaria a ficar els... Com es diuen? Els maons. Els ladrills, els maons, no? I realment... ladrillos. No, però al final és això. Són els ciments, que són els abans de la inversió que hi ha, els ciments, tota l'educació financera. És aquí l'arrel on va el meu canal, no? Les meves xarxes, divulgar la importància de les finances. Després ja vindrà la inversió, després ja vindran altres coses, però començar a entendre què són els diners i com treballar les finances i els nostres diners per arribar als nostres objectius. Molt bé. I no és que hi hagi fum, sinó que ho enfoco així. M'has entrat duret, però una mica la Liz persona, vull dir, explica'ns els teus estudis, el canvi de professió, Té més lo de carreres que jo. lo de l'estanc... Néstor, Fem el té més carreres que jo. Sí. Que tampoc és... Una, no? Tinc una, jo. Per això. Sí, ja. Ara entraré, però deixa'm que per acabar de situar la nostra convidada, li fem 5 preguntes i després entrem, si et sembla, a la tertúlia que aprofundeixi més sobre el que fa, no?, i el seu passat. Et sembla, Qui Néstor? és ella? Sí, dispara, Fabià. Avui manes tu, Vale, va. Néstor. Què? Avui manes No, tu. és La porto que jo avui? El Néstor avui l'ha fotut a les Voldams, no? No, que va. I ben cigaladet. No. Està guapo. Liz, quin és el Que nom no de... som.
Quin és el nom de la teva posició? El nom de la meva posició, soc assessora financera, /divulgadora, O sigui, tu la teva àvia et pregunta a què et dediques i què li dius? Vale. moltes coses. La principal? Assessora financera, potser. Vale. Això és Family Banker? No exactament. No, ja està. Perquè Family Banker és només de famílies. M'estàs no informant. és exactament, és M'estàs una informant. nomenclatura amb l'entitat amb la que col·laboro. Vale. Llavors, el nom del teu empleador o ets autònoma? Soc autònoma, però sí que col·laboro. Si al final jo soc assessora financera i per ser assessora financera ho has de fer d'algunes maneres, jo ho faig a través d'alguna entitat amb la que col·laboro, Vale. l'entitat bancària. Per això també sóc autònoma, no? Però després també porto el meu canal de xarxes socials, faig divulgació, faig tallers i recentment he començat també una nova activitat, com que em sobra el temps i tal, he començat un nou projectet. Oi. Podries parlar? Un podcast? No, no és un podcast. M'agradaria, però de moment no tinc temps. De Des moment d'aquí puc venir a podcast. No, estic començant a escriure un llibre per treballar i traslladar la importància de l'educació financera. Però l'estàs escrivint tu perquè Avui tothom ens escriu al xat GPT. No, perquè fa un parell de capítols va venir un convidat Què que Sí que l'ha escrit ell. que Passa que li han corregit. a mi m'han dit que no l'havia escrit ell. Qui t'ho ha dit, això? Bueno, ell mateix. La batalla por el talento, Vale, de Jaime Puig. vale. Bueno, està bé, està bé. I escolta'm, quins estudis i centre formatiu vas anar? Jo vaig estudiar Publicitat i Relacions Públiques a la Pompeu, I comunicació. realment la carrera és Publicitat i Relacions Públiques, però sí, evidentment, abarca tot el tema de la comunicació. No, perquè sortia a LinkedIn, Ja comencem. Però no vaig arribar mai a exercir com a tal i després per coses familiars va ser acabar la carrera i pràcticament posar-me al front del negoci familiar, que era un estanc, com has dit tu, de tabac. Tindràs bons clients aquest podcast, Hòstia, sí. Sí, qui? Tu, Víctor. Pots, no? Tu no. Però Bueno, jo ja no el tinc, Jo vaig vendre el negoci. Vale. Jo vaig vendre el negoci i per dedicar-me a la gestió patrimonial vaig veure el poder de la bona gestió dels diners, doncs vaig decidir traspassar el negoci i gestionar el meu patrimoni i poder començar a ajudar les persones a gestionar el seu patrimoni. I escolta'm, tu quins ingressos tens aproximadament al mes? Els meus ingressos com a assessora financera Exacte, sí. entre 25 i 35 A l'any o al mes. a l'any. Hòstia, De moment a l'any. Estava palpitant la Poc patata. a poc. Vale, no, perquè, hòstia, m'havia... Com a assessora. I després, tinc altres coses, no?, a nivell de més gestió del meu patrimoni. Vale. I si no t'haguessis dedicat a aquesta feina, què creus que haguessis fet havent estudiat el que has estudiat? Si haguessis seguit amb la vida amb el teu negoci familiar, creus? No hagués seguit. O sigui, jo estic fent, sonar molt a cliché i molt unicorn, però faig el que a mi m'encanta. O sigui, jo vaig deixar una feina que no m'agradava per fer una cosa que m'apassionava. Els diners. Els diners m'agraden molt, correcte, m'agrada treballar-los, no, però traslladar la importància a la gent que els gestioni bé. O sigui, els diners no són una cosa que només et compren coses. O sigui, els diners ben utilitzats poden ajudar-te a fer realitat els teus somnis. Al final, en resum, l'important és no ser subnormal gastant, no? Pues sí. No? Al final, tota l'educació financera estic i d'acord, tot això... No estic d'acord. Tu això ho portes bastant bé. Jo sóc bon, això, en no gastar. pagar res. La gent veu l'estalvi com un sacrifici, realment l'estalvi jo dic que és el potenciador de somnis. O sigui, una persona quan aconsegueix una cosa... Sí, que però podria l'estalvi, si no hi ha un ingrés superior, a vegades hi ha gent que estalvia molt, no? Tu, Néstor, estalvies molt. Molt tampoc. Però amb quin objectiu? O sigui, Clar, és important suposo l'objectiu. que- És a dir, Correcte, estic T'has d'acord. jo no quants estic en números objectius? vermells, però estic gaudint del mes. Potser si estigués És el teu estudiant no estaria objectiu, gaudint no? És el més. teu objectiu. Sí, Està clar. passar-m'ho bé. Està clar. Deixeu-me que acabi... Sí, jo és el que li dic a l'hedonista, no? Una mica la persona que busca... L'hedonista és un flipat. Sí o no? És el que busca satisfer les seves necessitats immediates, no? O sigui, el placer, el ocio, i no mires on... I em sento bé i entres en el consumisme i en un bucle de merda, no? En situacions de gent que sempre està en constant consum, que si tu no tens un bon coixí d'emergència, si et passa una cosa, genera molta ansietat. Tu al principi has dit que no estaves bé. Sí, has començat a ser Víctor. No estic bé, no? Quin és el Aleshores- coixí aquest del que parles? Per saber O sigui, tinc al o no. fons d'emergència jo acostumo a recomanar entre 3 o 6 mesos de les teves despeses fixes per viure. Si tu gastes al mes 1.000 euros, 1.000 per 3, 3.000 euros. Això és el teu fons d'emergència. És una quantitat que has de tenir al compte corrent i que no hauries de tocar. O sí.
No? Sí, una emergència. Correcte. O fer-los treballar, no? Aquesta frase de no has de treballar pels diners, sinó que els diners treballin per tu, m'imagino que... Sí, però un cop això ja ho has sobrepassat. És a dir, l'excedent. El Vale. fons d'emergències no es toca, és emergències. Ja Vale. està. Encara que perdis poder adquisitiu, Vale. i la inflació i els diners estan allà morts, sí, és cert, però han d'estar segurs perquè se'ns pot trencar el mòbil, pot ser que sorgeixi alguna oportunitat. Dentista... Això és el que tindríem sota el matalàs, no? Sí, no cal que estiguis tot el matalàs, però sí. Sí, I tercer i això. abans de passar a la tertúlia i tocar aquests temes amb més profunditat, és que els meus companys no em deixen ni acabar el cara a cara. Ai, Perdó. com- Acaba, sisplau, Fabià, que estem tots aquí nerviosos perquè l'acabi. Sí. Quin famós t'agradaria conèixer? Quin famós... Bueno, No espera. cal que sigui relacionat amb aquest mundillo, eh? Buah, és que... A veure, a mi m'agradaria conèixer moltíssima gent. I llavors he pensat una miqueta i dic, a veure, a qui m'agradaria conèixer? I potser perquè també m'entengueu i em conegueu una miqueta millor, Sí. us diria que Robert Kiyosaki. Sí? Hòstia! Aquí comencen tots, amb aquest llibre comencen tots. Jo, vaig Els... aquí, jo també vaig començar aquí, Jo eh? també me l'he llegit, el típic aquest, el El Padre Padre Rico. Rico, Padre Padre Pobre. Pobre. El recomanaries? Sí. S'ha arruïnat aquest tio, no? No s'ha No. arruïnat. Aquest Ah. tio el que té és una deuda bilionària, perquè sap utilitzar el deute. O sigui, el deute no és dolent. Jo no dormiria S'ha de tranquil amb una saber deuta utilitzar el deute. bilionària, eh? El que no dorm tranquil és el banc, potser. Bueno, el banc tampoc. Això és la típica frase de... Espera. Vale, i última pregunta del cara a cara. Per què el lavabo està al fons a la dreta? Això ho he escoltat que ho preguntàveu altres. Ah, I tu has preparat. Te l'has Sí, ho preparat. sento, sí, doncs he hagut de pensar-ho. Vaig pensar molt, no em venia, vaig deixar de reposar, no em venia, vaig dir, bueno, vaig deixar algú graciós perquè volen que sigui graciós. I no soc massa graciós, i vaig dir, tampoc puc passar-me a preguntar-me a ChatGPT. Llavors, Va. al final, he optat per la cosa més racional del món i és que, o sigui, si la cuina està al fons, jo crec que per tema practicitat, tema tuberies i tal, desagües, és més còmode que estigui el lavabo al costat de la cuina per no fer dos tipus de construccions. Aquesta seria la racional. I per què Vale. la cuina està al fons? Pues no ho sé. Vens amb els deures molt fets, eh? Sí. Has preguntat a algun arquitecte si... No, no m'he preguntat, però bueno, no sé, moltes cuines hi van en els patis interiors. Ja entenc. Sí, això és cert. sí. Això és veritat. De canyeries. Això és veritat. Perquè no s'ha necessitat tant I de és, llum. no sé. I després, el tema sí que és veritat que m'agrada molt els programes de Divinity i tal, de reformes de casa, Els meus pares també. Ojo, que estem amb els lavabos encara, que eh? són molt tops. Quan a casa tu vols ficar un lavabo o el que sigui, sempre et recomanen que si ho tens al costat de la cuina serà molt més, serà molt més fàcil. Aleshores, per això. I després vaig estar pensant també un altre, que és que a mi m'encanta mirar els plats. Ara amb Instagram està molt xulo perquè puc cotillejar el plat, però també El està plat- guai poder entrar a dins del restaurant, passejar-te per les tables, no ser una tia rara, i mirar els plats. El plat que De vols dir? lavabos hem El disseny passat a del plats. plat. sí. Sí, és per les dues coses. Una cosa és la racional, el canvi el meu sentit comú, i l'altra, bueno, pues, que per practicitat, jo, a passar de tocar les mans o vas al lavabo, aprofites i fas com una putihuelta i busques els Clar. plats. I així dius, aquest m'ha agradat, què és? Uau. És una camarera, algo que lleva un poco de tomate i tal, ¿qué plato és? Molt bé. Sí, bona, Hòstia, m'ha sorprès, bona tècnica. Llarga, no? Sí. No, m'ha Sí, sorprès, sí, m'ha sorprès. bona resposta. La millor. Preparada, preparada. Sí, preparada, joder. No, No, està la bé. més A polèmica. què ens exposem, eh? Bueno, nois, us sembla si passem a la tertúlia per on dispareu, teníeu dubtes que volíeu Sí, tocar? jo vull entrar a l'estanc. És que em crea curiositat l'estanc. Vale, Si va. vols... on estava l'estanc? Estava a Mercabarna, dins del mercat majorista. Hòstia. Uau, Sí, això no ens ho esperava. Ah, ja es ben bé, eh? Era una mina d'or, això. Sí. No tant. No? O sigui, vull dir, es venia, però no és el que era abans. És una puta. A partir de que van començar a treure tanta normativa en contra del tabac, vull dir, tot el Clar. sentit del món, les ventes van baixar moltíssim. I Però era després un negoci va- rentable, entenc. Sí, però és un negoci de volum. És Quin- a dir, has de vendre molt. Sabeu quin és el percentatge Exacte, això del t'anava preu a del preguntar. tabac que va a l'Estat, a les arques de l'Estat? Ni puta idea. Quant diríeu? Una borrada, no? 30. Víctor, tu que fumes molt? Sí, però mai m'he preguntat pel... Va, dieu, a veure, qui s'encert. Jo diria Jo un també diria com el 70. Tu dius Marquín. un 70, I un 30. tu un 30, 50. 50, Diré 40. 78. Oi, va. S'aproves Sí. molt. 78, Sóc el que 78 més com a fuma. algo, almenys quan jo vaig marxar, que estava informada, 78 com a algo, és a dir, que la resta, pràcticament un 20%, s'ha de distribuir entre marquista, estanquer, distribuïdors, el cultiu, bueno, el que estigui allà fent Sí, sí. la collita, etc. És a dir, és un negoci de molt volum. Sí, per exemple, De per un molt. paquet de tabac, quan us en portàveu? Clar.
10 cèntims. Depèn del estàndard. tipus Hòstia. del paquet de tabac, però sí, pot estar sobre... Home, Vaig marxar, el Marlboro estava a 5,15, Vale. pues, sobre els 40 cèntims, 50, Clar, brut, marge brut. clar. Clar, clar. has de pagar Has lloguer. de pagar nòmines, has de pagar lloguer, has de pagar salaris, Clar. has de pagar autònoms, I això et va caure del cel, el negoci aquest? O era tu vas voler entrar o... No sé si... No, és bona pregunta. No, sí, la contesto. Vull dir, m'agrada ser transparent. Va ser coses familiars, vaig acabar comprant el negoci a la meva mare i, Hòstia, molt bé. bueno, no era feliç i I te'l vas vendre. I allà vas començar a llegir el llibre de... no vaig llegir-lo abans. Per això Ah. t'he dit que, o sigui, a mi el personatge que m'agradaria conèixer és Robert Kiyosaki perquè a molta gent li ha canviat la vida, però a mi és que realment em va canviar la vida. O sigui, jo vaig acabar el llibre, jo me'n recordo un cap de setmana i a vegades els findes llegeixo el llibre abans d'aixecar-me, doncs no sé, per fer una cosa més especial el cap de setmana. I vaig acabar, jo vaig sortir i vaig anar al menjador, estava la meva parella, el meu marit, el Carlos, i vaig dir: ¡uy, qué fuerte! Este libro es brutal, ¿no? Y va a decir, bueno, es muy básico. Y vaig dir, ostras, ¿será básico? Digo, pero nadie lo hace. I ell és auditor, estudiat empresarials, vull dir, no és una persona que no tingui coneixements, no? I vaig dir, yo quiero hacer esto. Digo, yo quiero hacer esto. I llavors va ser de forma autodidacta, no? Pues emprendre el camí. Hòstia, molt Aquí bé. estava el forat que jo no en tenia entre Vinga. ser secretari general del Gremi d'Estanquers de Catalunya Clar, i passar a ser Això sí. family banker. Que no, Clar, és un- no ho tenia és un- gaire. No quadra. No, tu fes sentit, has de conèixer una mica la meva història per conèixer-ho. I després I el pare- Kiyosaki. I el Kiyosaki, clar. però tu te l'has llegit? Currar l'estanc i tenir un estanc segur que et va ajudar moltíssim, també. Molt. O sigui, clar, jo vaig agafar l'estanc amb 21 anys. Hòstia. Ja. Vaig estar 7 anys, tinc 30. Bueno, hi ha dues carreres, no? La de la Sí, sí. universitat i la de la... Sí, és on s'aprèn. No, I s'aprèn a la de la vida. Jo... El 99% No, s'aprèn a la de no, la no, jo... No, jo també Aquí- soc antisistema educatiu. No, estic fart, tio. L'altre dia no sé amb Para, qui... Fabià. No, l'altre dia no sé qui parlava que em deia tu has de fer un màster. Què màster? Jo igual. Què Jo màster? igual, tio. Néstor no para d'incitar-me que faci una altra carrera. Per estirar 4 anyets, Víctor. Però perquè tu, Víctor, estàs en una etapa de mira, jiji, jaja. Jove. Sí, tu Teenager. ets un jove No val etern. res, Víctor. Tu sigues gaudint. Sí. La vida. Però, tio, això dels màsters, vull dir... Estic d'acord, tio. la- Són un atraco, Molta, són un atraco i molta després on aprens de titulitis. veritat és currant. Exacte, No té res. sí, La vida. exacte. El HUD. Hustling. Jo tinc una pregunta que al Fabià li anirà bé. Sí. Què és millor, comprar un pis o llogar? Què Depèn. aconsellaries? L'altre dia, en un taller, vaig tractar aquest tema perquè és una cosa que tothom em pregunta i ho sento, però no et dono una resposta. Vale, No te la puc donar, És- però et puc ajudar a decidir. vale, Que vinga. crec que és quasi que millor. Sí, sisplau. No hi ha una resposta bona ni una dolenta. Tot dependrà de la persona i de les seves circumstàncies. Jo sí que intento ajudar a facilitar la presa de la decisió i el més important és, primer de tot, analitzar la teva situació actual. És a dir, quins actius tens, quines coses tens en diners, si poden ser diners al compte corrent, i quins passius, quins deutes, i després ingressos i despeses, quins diners m'entren i quins diners em surten. Si la quota de la hipoteca no entra en aquesta situació, no entra en aquesta fotografia, Malament. és endavant, malament. I, Què vol dir que no entra? Perdona, eh? Doncs Vol dir hauries que no entra. d'analitzar la quota de la hipoteca Sí? sumat a totes les despeses fixes per viure, ja sigui aigua, llum, gas, menjar, més la quota de la hipoteca, no hauria de sobrepassar el 50% dels teus ingressos. D'acord. O sigui, jo inclús et diria menys, no? La suma de tot no Clar. hauria de. Vale. Bueno, també hauries d'incloure assegurances, tot és el que necessites sí o sí per viure. Però tu, perdona, quan t'arriba algú, si li fas aquest estudi, és a dir, quan algú et pregunta sobre això, que li dius, a veure, passa'm el compte bancari... Sí, tot. O sigui, tot. O sigui, Sí, això és anar al metge. Vull dir, tu si em dius que et fa mal el peu... Per això li demanes, dame tus contrasenyes... No. Vale, Això mai. No, però sí que demano, obre't, vull dir, comença, hi ha gent que és una mica més reticent, però hi ha gent que es comença a obrir, no? Pues, però és com en rotllo consulta. sí, una consulta és una planificació financera de pe a pa, i això no és un dia, potser són 2 o 3, però jo no tinc pressa, m'ha de fer una feina ben feta, i poquet a poquet conèixer la persona, què necessita i com ho podem treballar. T'he de dir que m'estàs convencent d'anar a un family banker, eh? No, que vingués amb mi. O no, amb tu, clar. Però, i llavors compra pis... Això, segueixo, perdona. Aleshores, has de mirar, no? I si ja t'entrés, si dius, doncs mira, si la quota de l'hipoteca m'entra, m'ho puc permetre, no tinc massa rati d'endeutament, és a dir, no tinc massa... Sí, el tema de que estic pagant un lloguer i estic regalant els diners, això no entra en l'equació, eh? Soc assessora financera i visc del lloguer. Titular. Sí, amb això ho has dit Ok. tot. No, vull dir, sí, No, però i bueno. de fet Warren Buffett li pregunta si la seva vivenda de propietat va ser una bona inversió i et diu que no. Clar.
us puc buscar un article i diu que no, que financerament Creiem. parlant, no, que està supercontent amb la seva casa. Lo invierto en Tesla. Todo all in a Tesla, bros. Bueno, no sé jo, Tito estarà content. Però, aleshores, això, el prioritari, no? Que t'entri en l'Excel, dic, ha d'entrar en Excels. O sigui, els números són números i no menteixen. I doncs a partir d'aquí, si ja t'entra, que és una part més emocional, Sí, total. quins són els teus objectius de vida? Total. Si tu no podràs acabar vivint a Barcelona, doncs potser la teva millor decisió no és comprar-te un pis a Barcelona. Almenys que t'agradi a tu. Potser busca el d'inversió, però que no t'agradi a tu, no? Aleshores, que totes les decisions que prenguis a la vida, sobretot les financeres, han de ser coherents amb els teus objectius de vida i el que tu vulguis a la teva vida, Sí, els teus propòsits. Llavors tu t'arriba una persona, li dius, passa'm les contrasenyes, que no és les contrasenyes, vale? Et sentes amb ell 3 hores i acabes traient doncs, un outcome, no? Has de fer potser això, t'aniria bé això, això. Tu li fas recomanació directa de productes? Rotllo, has d'invertir aquí o allà, tal, directament? Sí. Vale. I això és ad hoc en funció de la... És a dir, tens un rang de productes o està vinculat amb l'empresa amb la que treballes o com funciona? Perquè ja, és a dir, el que passa en aquest mundillo és que normalment jo puc anar a la caixa, no? I dir-li, oye, cajero de la caixa, tinc aquest problema, tal, llavors el tio m'intentarà enxufar pues, els productes seus de la caixa, no? Sí. Com s'aconsegueix aquesta independència financera? És difícil, no? Va, jo intentaré no parlar d'entitats, ni posicionar-me, ni manifestar les meves opinions, però sí que t'entraré aquí i la banca espanyola està registrada dins el Banc d'Espanya pràcticament tota com a banca tradicional, banca comercial. És a dir, comercialitzen. Clar. Si no et fan cap test d'assessorament, ni se senten amb tu i et pregunten què vols, què necessites i quina situació tens, no t'estan fent assessorament i t'estan venent. Exacte. Fugiu de la banca tradicional. No fugiu, però heu d'entendre que no us estan fent assessorament. Us estan venent. Estan venent a tu, probablement us estan venent a 30.000 persones. No, jo ho faig a toc. Ok. Aleshores, és important que la gent sàpiga assessorar-se i entendre què és el que contracta, perquè tota inversió té un risc. Mhm. I existeixen els riscos i no és Total. No, està clar. O sigui, el mercat es mou i la idea és saber-lo com treballar. Està clar. I llavors, si jo hagués d'invertir ara mateix 20.000 euros demà amb un objectiu de llarg plaç, tu què em diries? Què he de fer? Has après. Per començar, estàs marcant un objectiu, que això és important. Jo, si tenim molt de temps, tenim els altres horitzons temporals coberts, sí que et recomanaria inversions que et poden donar més rendibilitat perquè tens més temps per treballar-les, tot el que és la renda variable, per exemple. Accions, Tesla. No tens per què fer acció directa, pots treballar a través de fons d'inversió, que és una forma de treballar diversificant i cada vegada que diversifiques més, redueixes el risc, no? Sí, està clar. Tu saps això, Fabià, no? Sí, jo sí. Que una acció pot desaparèixer. Està clar. Què va passar amb Spanair, no? Hòstia, Sí. el famós cas. El famós cas Popular. Terra, no? El Uf. popular. Hòstia, el popular. Aleshores, una acció, no la gent, no, está bajando, voy a comprar, estarà més barata. Bueno, cuidado, analízala bien, no? Perquè una acció, una empresa pot desaparèixer i no passa res. Part de la vida i les empreses naixeran de noves i no passa res. Però que hi ha altres formes també per anar reduint una miqueta el... No, em sembla... Tu, Néstor, fas alguna cosa? És que em genera, perdona, però és que em genera... Sota el matalàs. Sempre et genera curiositat la meva vida, Sí, perquè tu gastes molt poc. Jo tinc diners ara, he començat a ficar diners a Trade Republic. Però per fer alguna cosa. Inversió, el compte corrent... Són associació, no? No, és un banc alemany que et dona una rentabilitat del 4% anual. Com Revolut, no? És un compte remunerat. Sí. No estàs invertint. Un dipòsit. No és un dipòsit. No és un dipòsit? De deixeries o dipositeries i tal. Però si el compte va donar una remuneració, és un compte remunerat. Bueno, és un compte remunerat i estarà protegit, suposo que fins a 100.000... Jo crec que hauries El de meu saber... principi de la vida és no gastar en parides. O tenir un control de lo que gastes. Això està bé, però si estalvies, sempre dic que un estalvi, bueno, ara perquè tens els tipus d'interès alts i els comptes estan pagant, però quan els tipus tornin a estar baixos, cap compte te'l remuneraran. Què faràs? Què faràs? Què faràs? Digue'u. Treballar i no I- gastar en parides. I mira que visc bé, vull dir. Però no gasten per ells, No- vol no dir em que no privo de conviden res. mai els teus amics a una cervesa. Clar, el Sí, que no sí, pot convidat ser... a Clar, mai, no, mai. però, Ojo, ara estem entrant en psicologia de col·legues. no, però no pot Sí, ser... sí, entrem-hi. No, de companys col·laboradors al podcast. La veritat, ex-col·legues. Però, i llavors, aquí una mica el missatge és: creus que tothom ha de tenir un assessorament financer? És a dir,
Sí. Tothom, eh? Sí, Tothom? sí, tothom. I Tothom. abans d'això, no seria més important que la gent tingués una bona educació financera per poder entendre el seu interlocutor, que seria potencialment l'assessor financer? I que seria un comercialitzador que li vol vendre la moto a la vegada? Exacte, ho Jo entendre. soc assessora i no venc la moto. Vale, no dic que tu la venguis, perdona, però És que, clar. hi ha molta gent, lo normal és que la gent contracti productes de bancs, que és el que té més a prop, que és el que li comercialitza, no? Però tu Llavors- també deus vendre productes de bancs, no? Al final. És que no és que vingui el producte, o sigui, quan tu entres a través d'un fons d'inversió pots entrar-hi a través de moltíssimes entitats i pots entrar-hi sol o pots entrar a través d'un assessor financer. Jo el que faig és monitoritzar les inversions als meus clients. Vale. És a dir, jo de fons tinc molts fons que escollir i hi ha diferents productes i en funció de la persona que em trobi davant i del que necessiti, l'oferiré el que ell necessita o ella necessita. Al final jo estic homologada, jo estic col·legiada a la CNMV i jo tinc una responsabilitat envers els meus clients. O sigui, jo no puc mentir-te, haig de ser transparent, si hi ha un conflicte d'interessos ho haig de notificar. O sigui, estem molt regulats i per sort perquè realment s'ha fet coses molt malament i... Tu has vist animalades? Però Has vist alguna persona que dius, hòstia, com has arribat aquí en situacions molt compromeses o molt males decisions? Ens podries donar un exemple d'alguna molt mala decisió vital? O la despesa Sí. més heavy que hagis vist. Bueno, no és heavy, però ara sí que em ve el cas. Era un metge i no direm noms, clar que no. i era una situació, era una persona que ingressava moltíssim, ingressava bé, vull dir, Tipus què? 100.000 euros a l'any. Epa, No. epa. Com nosaltres, però junts, entre els quatre. Més o menys. Des d'aquí jo no treballo, ja no arribem. Entre els tres. I el que li passava és que tenia 60 i alguna, més de 65, El conec. i volia, evidentment, estar pensant en jubilar-se i tal, i vaig dir, i què tens, no? I ha pensat de la jubilació, perquè evidentment si tu amb 65 tens amb menys jubilar-te en poc temps, venia algú estalviat. Clar, la jubilació no dona per un sou de 100.000, no? A més a més, no havia tributat al règim de renda dels autònoms, sinó a través de les mutualitats, en tot aquest show que va sortir, no? Sí. Hòstia. Aleshores, vam mirar què és el que hi havia i vaig dir, i quin sou t'agradaria tenir, no? I em va dir 3.000 euros al mes. I vaig dir, vale, de moment que tens estalviat 70.000. Vaig dir, No dona. Algo ha passat. Impossible, no? no em dona. Dic, jo no sé com ajudar-te, saps? No, pots fer màgia, no? All-in a Bitcoin. No. Mira, què en penses, del vermell. Entrem allà, no? Després entrem allà. Espera, aleshores el que li vaig dir, jo em pujo la canoa sempre amb tothom i remo, però la persona ha d'estar d'acord amb mi remant, i li vaig dir que evidentment havíem de buscar formes d'incrementar moltíssim l'estalvi mensual per intentar arribar, no? A pal·liar almenys una miqueta el problemet que es trobaria en el futur. I analitzant les despeses, no? Despeses desorbitades, per la jubilació estava destinant, no sé si eren uns 600 euros, i sí que tenia el renting d'un Mercedes o alguna d'uns 200 o 600 euros al mes. M'esperava alguna més. Aleshores a mi vaig dir, clar, prioritats. Jo m'esperava Lambo. Bueno, O Bueno. Porsche. Algun papinaro. sí, tu algun cop Bueno, t'has sentit renting no. psicòloga, ja? Jo em considero psicòloga financera. Sí, haguessis vist l'Instagram, com jo. Sí? Vols He mirat, contar-nos? bastant i després entrem en temes. Està el perfil. Sí, només entrem. Però tu, per exemple, el psicòloga financera, Yados, també és un psicòleg financer, en part. No? És competència? I És com... És... No, està clar que no, està clar que no. No està Un certificat. totalment diferent. És que no tenim res a veure. És vull dir. compliant CNMV. Però, ostres, el noi a nivell... O sigui, jo crec que com a... Home, capta més que tu. Sí, i com a comercial, o sigui, No, jo és crec que és un boníssim. cas d'estudi. O sigui, és molt bo, Cabron, és boníssim. però, ostres, has de tenir una responsabilitat de lo que estàs dient, no? Perquè hi ha gent que... Si tu creus que Yados hauria d'estar a la presó donat els seus... No sé, no vull posicionar-me, Vale. però em sembla heavy. Vale. Jo crec ok. que petarà el fenomen Yados, però de moment... Hi haurà un té altre. Jo molta crec que a nivell de intel·ligència. ventes, o sigui, sí que és veritat que té alguna cosa. Sí, Hòstia, és espectacular, eh? És molt bé. Tu, Néstor, ets el típic que el segueixes i li mira. Has pagat algun Jo que curs? no pago pagaré un curs d'un subnormal. Epa. Però els vídeos te'ls has vist tots. Busques els... No, però algun reel m'apareix de quan diu coses que... Hi ha coses que diu que no estan malament al final. Com la fucking Ell panza. fomenta un estil de vida Tu vas al gimnàs, pots anar un Però és que croissant. tot és És que és nutricionista. públic masculí. Això és cert. Segur que també hi ha públic femení, eh? Aquest. S'ha de feminitzar les finances?
s'han de feminitzar? Jo crec que sí, o sigui, al final jo em trobo Bueno, és curiós, perquè a nivell de matrimonis tinc matrimonis i la dona acostuma a ser l'administradora. És a dir, Hòstia. la dona sap exactament què es cobra, què surt de casa, com es gasta, Hòstia, doncs com estan els comptes. Jo t'anava a preguntar, finances en parella o no? És a dir, o individualitzades. Tu, per exemple, amb el teu marit, Sí. tracteu les finances conjuntes o per separat? Estic treballant en fer un taller de finances en parella. Aleshores, jo crec que és important que Publicitat. cadascú mantingui la seva independència, és a dir, tu tens els teus ingressos i tu t'administres, jo tinc els meus ingressos i jo m'administro, però tenim una compta conjunta amb les nostres despeses, són les nostres despeses diàries i també amb els nostres objectius de vida. I ha de ser compte, jo és que tinc tricount. Jo, A veure que m'entrant, jo això. també tinc tricount. Jo és que tinc Un tricount en parella. Amb la parella, també. Amb la Sí, parella. sí. Jo no tinc compte amb tricount. A casa teva qui porta les finances, Home, Julià? qui creus? Qui creus? Ella, no? Jo. I els pantalons també jo. Sí. I la faldilla, no. Però és sorprenent que les dones són les que porten més l'administració, però quan tractes i quan s'ha de tocar el tema inversió, Aquí... la dona es posa darrere i entra el marit. Ah, sí? Sembla que els homes sembla que tingueu com menys aversió al risc. No sé, Oh. és curiós. Pot I a mi no m'agrada, ser. o sigui, no m'agrada que la dona no digui no, pues se lo delego a mi marido. Ja. Bueno, però entén-ho tu també, no? Vull Clar, dir, clar. és important. I jo també una de les coses, jo fa temps, no? Estava un dia en un sopar i estaven doncs, més els nois en un cantó i les nenes estàvem a l'altre. I hi havia uns, van començar a parlar d'inversions i tal, i en aquell moment doncs, sí que tenia una petita inversió, jo era zero perfil d'inversions, estic parlant potser dels 24 anys potser. I jo, que guai, están hablando de dinero, de ganar dinero, tal, i jo li vaig dir al Carlos, a la meva parella, li vaig dir, tío Carlos, escucha un poco. Así coges algo, ¿no? Y aprendemos a invertir. I ell pues, va passar una mica, no? Les inversions a casa les porto jo, per exemple, no? Si destineu... Pues, ho hauria de fer. Però perdona, vosaltres teniu... És que em genera curiositat aquest tema, amb la meva parella, que... Fabi, ara no és moment de solucionar els teus problemes matrimonials. Bueno, però és Però que... és que jo soc psicòloga. Clar, però deixem una mica de consulta superràpida, però Aprofita, què, Fabià. què feu? Destineu alguna dels estalvis al compte comú i allò s'inverteix? O què? La part que ha d'anar al fons d'emergència va al fons d'emergència i la part que es pot invertir, doncs invertir de curt, mig i llarg termini en funció dels objectius. Ho teniu tot molt calculadet a casa, no? M'imagino la nevera de la compra. Soc Leo amb ascendent Capricornio. Uf, Jo- no m'has de dir res més. No m'has de dir res més. Coincidim. Coincidim a Venus. I després coincidim. Vale, llavors, tu tens la teva... Jo tinc molts comptes. Vale, Sempre animo a hòstia. tenir molts. O sigui, jo tinc una locura de comptes. A més, soc autònoma, tinc de comptes. És que a mi això m'agòbia. A mi viure així m'agòbia. M'agòbia. Tu quantes comptes tens? Jo tinc una i visc tranquil de puta mare. Però visc molt tranquil i visc feliç. I faig tots els plans del món i sopo on vull i visc molt bé. diners no Doncs donen a mi m'agobiaria tenir 10.000 milions de comptes i calcular l'euro. Néstor, els diners no donen la felicitat. No donen, ajuden a estar bé. Ja sí, ajuden, Ajuda. però no la donen, no la donen. Jo visc més tranquil sense pensar en on tinc els diners Tu i ets aquestes feliç? coses. Tu i jo no arribaríem enlloc. No, no estem fets a... No estem fets un per l'altre. Fa 20 minuts estaves dient que t'estaves plantejant contractar els seus serveis. Perquè en aquell moment m'ha convençut i he pensat, hòstia, d'aquí traurem alguna cosa, però Però tu a mi em pensat costa. Que ella t'ho gestionaria, Diria, mira, has de tenir 10 comptes. Jo amb 10 comptes és estil que guai. viuria molt Però fas relaxat. tu la gestió? Les hauria de mirar cada dia, on tinc els diners. Ara no la miro, saps? El tema dels comptes jo tinc per a nivell d'ordre, o sigui, vull dir, l'estalvi va un cantó, els ingressos per un altre, el que jo em marco de sou, perquè jo crec que l'autònom tendeix a vegades a no separar el que és ell com a persona física d'ell com a persona empresària i mesclem i s'ha de separar. problema, Això és un problema. I llavors jo em separo, jo tinc un sou, jo em fico un sou i si a l'acabar l'any o acabar 6 mesos em vull fer un extra, doncs me la cobro Toma. i ja està. Però em marco un sou, em marco un sou i això és el que jo em transfereixo a la meva compte personal i tinc la meva d'estalvi de la persona, la meva d'estalvi d'empresària, la de compte de l'IVA i impostos, perquè clar, els autònoms hem de pagar home. impostets. Aleshores també ho tinc No sabes. separat i després tinc tot el que són les inversions per un altre cantó. Hosti. I parlant de matrimonis, tu et vas casar per menys de 13.000 euros. De veritat, 500 ho hem euros. vist, això. 13.500. Està Jo ara que calculat. em vull casar, Ojo. estic plantejant ja la boda, Ojo. com ho vas fer? Ojo. Perquè et crida la curiositat, oi? Sí, tinc la parella aquí. Ho paga ella, per això.
Són caríssimes. La boda mitjana crec que eren 20.000, Sí, sí. 25.000 a Espanya. És que normal que no ens vulguem I a casar els joves. I a per Barcelona, 40.000, mínim 40.000, no? Jo ara truqués en directe amb ma germana, fliparíeu. sí, 50 perfectament. Mireu, encara No que us tinguis caseu. els diners, Pensa que dir, no us caseu, que no val la pena. Feu-vos 15 comptes. a mi em va costar Fiqueu-vho tot a... Tot arreu. opcions i... No, a veure, a mi em va costar molt perquè jo crec en el poder dels diners ben invertits i els diners per mi, jo dic que un eurito invertit és un eurito al camp de batalla que està multiplicant-se. Perquè Hòstia. el diner treballa per tu. Correcte, per mi els diners... Esto, Hòstia, pavila. Tens eslògans molt de com es deia? Kiyosaki. Sí, Kiyosaki. Robert Kiyosaki, del Plana de Vic. No, però sí, tens eslògans de... No, és que jo hi crec, o sigui, al final és el que a mi em funciona. Però algú amb més experiència et podria dir has viscut poc per veure si això de veritat funciona o no, Doncs pot ser. no? Però Perquè... al final miro històrics, miro la història com ha funcionat i... Però és millor. el que deia Warren Buffett és que resultats passats no garantitzen resultats futurs, no? Sí, i segueix invertint ell en renda variable. Ula, clar. Perdó, que l'hem tallat al nostre company. Que... Sí, la boda és Sí, la important. boda. No, doncs, jo crec que això és important i a la gent jo crec que li interessa. Sí. Amb molta paciència. Però, perdona, estàs recomanant-li com ha d'afrontar el procés de boda o la gestió de... És possible fer-ho, però hi has de dedicar molt de temps. Fugir del que fa tothom i prescindir de coses, és a dir, a la boda qualsevol cosa és 1.000 per arriba, i Tio, és així. casa't al gener. És que la gent no es... Bona tècnica, Fabià. La gent no es casa al gener. És Tu quan veritat, et casaràs, no havíem Fabià? pensat. És que tu n'hi Jo vas no- abans que jo. Jo no ho sé, però per què no et cases al gener jo què sé, Bueno, a la Cerdanya? Si coneixes la meva parella, saps No, que es clar. voldrà casar al Jo he anat a setembre. bodes a la Cerdanya i Escars, de la formatgeria de Llívia Clar, Escaleta. no, Cerdanya no. Tio, doncs casa't amb... mira, m'han dit que a Ripollet, nen, Ojo, Ripollet, a Ripollet hi ha un Bones puesto, esglésies a Ripollet. hi ha un puesto al Ripollet, nen. Sí? Sí. Tu no et casaràs? La nostra Jo no. boda, jo crec, si heu vist el vídeo, jo crec que va ser preciosa. Molt Però- bonica. Està... Però vas Sí? fer que els convidats portessin el postre. Sí, però... Hòstia. Sí. Hi ha gent que diu que això és Saps? cutre. A mi m'és igual. A mi... Mira, jo Jo s'ha prefereixo no dit. casar-me. saps què passa? Que a mi el tema de boda fue una cosa que a mi em costava molt perquè hi ha una cosa que tampoc m'agrada molt i aquí potser en genero molt de hate, però és el ficar el compte corrent a la invitació. I era una cosa per la que jo no volia passar. Perquè Vale. te saquegin. No, Ah. perquè No jo sé. t'invito i jo crec que quan una persona t'invita... És un no bon has de demanar punt, diners. estic d'acord, Sí. I nosaltres era un regal que volíem fer el meu marit i jo al nostre entorn i, evidentment, no va haver número de compte a cap invitació. Molt bé. I sí que vam demanar que si tothom ningú ho entenia, tothom, però com pot ser tal? Vam dir que no, deixeu-nos temps, ara que pensem què podem fer. Si teniu el meu número, té el meu Bizum. O sigui, Que ho al vaig final... pensar, vaig dir, si al final voleu pagar, Clar. pots posar I vam- creatiu, vam envies pagar, un sobre i tal, no passa res. Algú em va pagar. Algú va acabar pagant, això sí, i ens van fer algun regal i tal, però no va ser com obligatori, doncs el que vam dir, bueno, pues, si voleu col·laborar, a mi m'encanten els postres, em xiflen, i m'encantaria que tothom pogués col·laborar amb els meus postres. I van venir bons postres? Postres tenir currats? un fotiment de postres. Què fas amb Vam, tants postres? vam també comprar caixetes craft i tothom se m'emportar un postre a casa. O sigui, Hòstia, no es va... És bastant maco, això. Però per què Vau insulina? monetitzar Insulina, això? també? Vam... Monetitzar el regal. O sigui, tu estàs porteu això, tu- €1 per tu postre, estàs- per exemple. Jo ho hagués fet. I la forma de recaudar la vam fer bastant graciosa perquè vam muntar una... vam fer un sorteig. Vam fer 3 sortejos, nosaltres regalàvem 3 coses i si volies participar en el sorteig es regalaven paperetes d'un bingo. Hòstia, em sembla top. Havies Jo fer un bingo a la boda. No va ser un bingo, no, és que com es diu? Havies de pagar per això. No, bueno, sí, aquí havies de I pagar, tu en un vídeo dius que no apostem... Com una tómbola. No, a perquè loteria. no, però no era... Era Al una final- forma de regalar com... O sigui, que puguis regalar, que la gent no se sentés obligada, És es un podia joc. fer amb efectiu, amb un joc nosaltres donàvem un regal. Llavors hi havia 3 sortejos. Sortejàvem pues, vi de les vinyes on es va fer la boda, Que guai. un dinar al restaurant que ens havia fet el catering i després sortejàvem una petita inversió que hem fet a Indonèsia, una estada, A Bali. una setmana a la propietat, si al final acabes... Que On de Bali? No era Bali, Ah. és a Sumba. A Sumba, sí, sí. Villes... A una petita era un glamping. Hòstia, està molt de moda, això. Glamping, Sí, petit,
Això què? Aquestes inversions... Aquí hem de ficar que fan diners? Valí, Aquí hem de ficar diners o no? No t'ho recomanaria mai. Jo sóc No, sóc amant del risc. Clar, En plan, això és molt desconegut. És un xalat. no, Clar, pura- clar, jo sóc un amant Podem d'això. parlar de l'última inversió que vas fer, tu? Quina? Què vas fer? La podem parlar aquí, és pública. Parlem-la, Fabià. Les mines de cobalto Sí, com estan les mines de cobalto d'Angola, nano? Angol. No, jo parlava d'una més Quina? local, diguem-ne. Hòstia, crec que aquesta no m'interessa que surti. No. NDA. Bueno, les mines de cobalto a Angola, que com van? Bé, van fent. Sí? Estan allà picant i... El diner treballa per tu, eh? Els treballadors d'aquella zona... Tenen, Viuen bé, no? Bueno, l'empresa es preocupa pels seus interessos. Molt bé, Sí. Fabià. És B Corp, crec. B Corp. Bircorp no sé, però els tios donen un dividend de locos. Llavors és B Corp, segur. Segur. Sí, segur. Aquest és el primer senyal de la Bicor. Sí, en realitat, bueno. Vale, seguim. Perdona, eh? A vegades ens desviem una miqueta. Sí, i això, jo t'animaria que surtis, oblida't del que fa la gent, del que li agraden als altres i que t'agradi a tu. Una altra pregunta. No vulguis complir amb ningú, de veritat. Això és una... Això és fonamental. Sí, I això és l'última essencial. cosa, Sí, sí, no, vaig sí, ser sí. super... Digue. No, digues Tinc tu, una pregunta sisplau. de la boda, també. Insisteixo. Vaig ser super hate amb tema invitats i demano disculpes per a gent que es va sentir Epa. malament de no m'ha invitat a la meva parella o alguna cosa, però és que... Tu creus que algun convidat ens escoltarà? Sí, i tant. Sí, Tenim molta audiència. potser sí. I vam limitar molt els invitats, que l'invitat val molt, llavors Sí. havíem de limitar-ho moltíssim i... Va i ser per l'Excel i retallades, no? retallada total, vam ser 99, 99, sí, 99 Hòstia. crec. I, volia dir una altra cosa, se m'ha oblidat. Ah, sí, per exemple, el vídeo. No vam fer vídeo. I tinc un vídeo preciós. Vaig anar a la gent, vaig dir, si voleu, amb tot l'amor, no és obligatori, podeu fer vídeos i me'l passeu per WeTransfer, jo us ho agrairé eternament. Que al final I tothom he fa fet un vídeo vídeos. molt bonic. Tio, I si la gent no hagués Molt bé, fet doncs vídeo... aquesta és la meva filosofia de vida. Sí. Però una pregunta, No Evitar-te les distintar. tonteries. Vull dir, això em sembla una gran estratègia. una pregunta que em sembla Sí. crucial, o sigui, per Néstor no, perquè no viu la vida d'aquesta manera, però tu que et veig com bastant quantificadora de tot i com veus diners a cada hora, a cada minut, a cada persona amb la que estàs i tal. És una mentalitat molt americana, al meu parer. Tu ens veus com euros, no? Sí, veig euritos. Com un bitllet. Sí, Tu cèntims. 50, tu 20 centimets, et veig un de 500... Mira tu. vas quantificar el temps que vas passar organitzant la boda dient, hòstia, potser això si ho hagués treballat en comptes de dedicar-ho a la boda, el meu temps treballant potser surt més a compte de l'estalvi que Això em hagués fet. sembla que ho fas tu, a la Per teva tant, feina. M'encanta el... No, ho faig a la el que meva acabes vida, de dir, intento, però no. M'encanta. Perquè jo sempre dic que, o sigui, per mi el més important que els diners és el temps. Clar. O sigui, tu els diners pots treballar més, pots intentar gastar menys, etc. Però el temps, un cop ha passat, no podem anar enrere. O sigui, ja el podcast Exacte. al principi no podríem tornar-lo a començar, no? No, Des de nou i exacte. tornar-nos a conèixer. No, Per tant, per mi els diners han d'obeir a comprar-me temps. Aquí potser aquesta norma me la vaig passar una miqueta pel forro. Sí. I te la vas posar pel forro perquè et generava també una felicitat extra que no te la genera a la teva feina? O sigui, potser una hora de feina, És un bon que punt, cobres company. 12 euros, i una hora organitzant t'estalviaries 8 euros. Però tu tens aquesta diferència de 4 euros que estàs perdent perquè és temps que no estàs treballant i que els haguessis guanyat, potser aquests 4 euros són molt inferiors a la felicitat que et provocava tu preparar la teva boda... No sé què dir-te, Prefereixo treballar, No diguis res. Doncs no t'haguessis casat, vale, perfecte. No responguis. És que No, sí, va ser molt hardcore, jo És molt encantat. dur, fer-ho tot tu. O sigui, nosaltres, per exemple, ens van passar el pressupost, el que ens feien al càtering, clar, ells no tenien tot el menatge, ni el restaurant ens van dir, el menatge, o sigui, on servir les coses, no? Us haurem de carregar vosaltres. I vam dir, bueno, pues, passar-nos algun proveïdor i tal, i vam dir, bueno, pues, Dazzler us va passar una factura i eren 700 euros. I clar, nosaltres anàvem un pressupost superlimitat, vam dir, 700 euros? Sí, home. Va anar al macro amb 700 euros i va No, què comprar... va? Es va fer caldo, Caminant un dia per França, perquè la Sis meva mare viu a Torres. Puigcerdà, ens van trobar un mercadillo, estaven allà les coses, les estaven venent per 1, 2 euros, inclús dèiem, No. nouveau, ma vie, no sé què, no sé quantos. Ah, ça c'est un cadeau, regal per aquí, regal per allà. Ens va costar tot el menatge on servir les coses, 71 euros.
Uau. Quina barbaritat. Yes. Ara ja... D'anar allà... Calcula quantes caixes Ja vam més carregar. d'una wedding planner La plorat. Xardà. nòvia estava abans de la boda i vaig dir, o sea, és que jo vull morir-me. Jo me'n recordo, quasi 3 setmanes abans vaig dir, Carlos, de verdad, ¿y si cogemos una wedding plan? Y dice, ahora ya, pero que ha aguantado, dice, hija, sigue. I vaig dir, sí, ja estem, o sea, perdidos al río. Molt maco el vestit, però, Molt maco el vestit. Petit apunt. On et vas 600 casar? paus. On es va casar, Martín? Tu que ho saps tot. Em vaig casar Sembla respondre. l'església de Sant Pau del Camp, aquí a Barcelona, Hòstia, molt On bé. està? al Raval. Sí. No tenies ni idea, Fabià. Sí. Sí? Tu acostumes a anar per allà. No, perquè el guia turístic, Allà estan els mineros. Pablo Guia m'hi va portar. Companys, que no teniu ni idea. És molt bonica. Molt, Té un molt. claustre preciós. Sí. I vam tenir molta sort perquè anàvem a l'altre, els van cancel·lar, però bueno, igual, coses Tots de claustres, de la no? boda. Bueno, és igual, no parlarem d'això. Companys, Sí, anem amb el temps que sí, se'ns anem amb menja. el temps limitat. No sé si vols fer alguna última... Promoció, fes promoció. Sí. Alguna mica promoció, dir-nos, mira, fiqueu tots els vostres estalvis a... Pum. En un fons. ETFs o indexats? O els tallers aquests que estan... Saps O- quina diferència hi ha o no? Sisplau. Entre el canvi de tributació, no? Si els canvies entre un i l'altre... O sigui, si treus la pasta... Però, canvies un altre... però fes algun statement en plan, jo crec que això en els propers 10 anys... Posa'ns llum a la ho peta. I fes, si vols, la coletilla d'abans de esta informació no és una recomanació. Una Sí. recomanació. Buah, és que no me la vull jugar. Després Això of li the dius als record us clients? puc... Sí. No me la vull jugar. No, però després of the record us puc dir alguna cosa. Que... Però gent... Vale. No, jo el que Però la Ernesto, responsabilitat... la que és el que té recomanació diners. sí que faria és les inversions es mouen, vull dir, qualsevol cosa a la vida té un risc, inclús sortir de casa, o sigui, et pot caure alguna cosa. Un ladrillo. Un ladrillo. Un ladrillo. I el mercat es mou i sobretot que la gent acostuma a perdre diners perquè en moments de moviment del mercat pren una mala decisió emocional. O sigui, de fet, Això passa. Premis Nobel d'Economia, Sí. Richard Thaler, Daniel Kahneman, no sé si és una Uf, un fier aquest. Piensa... No, que tenia un llibre Piensa espectacular. Piensa y luego existe. Oh, espectacular aquest llibre. Dens, dens una mala cosa, jo. És potent, és dens. Sí. N'està marcat. Vale, llavors recomanem llibres i no accions, Bueno, crec que la major inversió és tu mateix. O sigui, Molt bé. inverteix en tu. L'educació és la millor. Sí, 100%, per això vaig a les escoles. I no paga impost de patrimoni. Epa. Bueno, buscar sempre Ni la forma de donacions. pagar el que has de pagar, però buscar la forma legal d'intentar pagar una miqueta menys. No, dic que l'educació no pagues patrimoni ni pagues donacions. Hòstia. Si tu inverteixes, per exemple, en l'educació dels teus fills, no pagues donacions. En canvi, si els dones els diners així tal Sembla qual... superbonic, ho acaba de Esto dir. No, sí. Sempre Ja estic fora, jo. Potser no estem al mateix nivell intel·lectual entre nosaltres, però Sí. jo crec que tu m'aguantes. Creus que si la gent esborrés l'app de Globo estalviaria molt més? 100%. Allà és on se'n van molts diners de les nostres generacions. Tinc algun client que fent la planificació, jo no baixo cap gasto, o sigui, cap despesa. Jo quan estic mirant, dic, bueno, ara ve l'hora de la veritat. Però fas algun judici i fas, hòstia, mira aquest. Mira que... Sí, 6.000 euros en xalito, Fabià. Prova el xalito, Fabià, prova el xalito. He trobat de tot. Rebosa't la carn a casa, Fabià. És que jo li foto molt dur al xalito. Molt. És Molt, client molt. d'or. Sí. Jo és que soc poc de restaurants, m'agrada molt Ben menjar fet. a casa. Soc una persona, Rata. no rata, és frugal. Frugal? Frugal és una paraula que Això és el que tu vendràs es a diu en l'Ernesto? català. Soc frugal. En castellano és Brugal. És que el Néstor entén Brugal, només. Sí, jo sóc frugal i frugal. No, no frugal, frugal. Que és ser una persona responsable amb la seva despesa. Aleshores, jo si tinc dues coses, una val 5 euros i l'altra val 3, i realment no hi ha cap diferència, jo m'ho perdrà 3 euros. Molt. Néstor no agafarà. Jo igual. O cap. Cap o cap. O cap. No, No, Néstor, si no Néstor necessites- cap. Però sense tocar la tacallaria. És a dir, a vegades has de sortir amb els amics i has d'invitar. Oepa! Epa! Ja Els, tenia- els amics, que no és el que no entenen ells. És que no m'entens. No, però l'escassetat, si no, o la misèria, atrau misèria. Sí, això és veritat. Això és cert. I si tu li dones a l'univers t'ho torna. Tu què fas Torna. aquest fit? Una miqueta. Gastar diners. Ah, Aquest fin de On? a un hotel. Molt bé. Però això està bé. Aquests Està un altre capritxos. tema, ara. Invita. Convido. Amics. A veure si l'univers m'ho doble. Companys, passem a la secció d'en Víctor Hugo. Fem seccions? Sí, una només. Fem Una ràpida. vinga. Víctor? Dispara, Víctor.
Bueno, com portem tota l'estona parlant de diners, Sí. jo avui el que he buscat són 8 famosos, Vale. dels quals alguns s'han arruïnat algun cop a la seva vida i altres no, i me'ls he inventat totalment. Vale? Fabià, què? Nano. Seguim. Aleshores... Tu cotilleges si s'han arruïnat o no? Exacte, jo no he buscat per internet si s'han arruïnat o no. Vale. El joc simplement consisteix en que us diré un personatge cada un i m'heu de dir si creieu que, coneixent el personatge, s'ha arruïnat algun cop a la seva vida o no s'ha arruïnat. Vale? I això serà un reel, aquí sortirà el personatge, sí? I vosaltres respondreu a la pregunta. Vale? Dispara, Víctor Hugo. Són 8 personatges en total, per tant fem 2 per persona. Sabem que Javi no podia aguantar-se i s'ha anat al lavabo, doncs et soltarem. Se'ns farà llarguet, això. Next. Vale, doncs comencem. Pamela Anderson. Es va arruïnar? S'ha arruïnat algun cop a la seva vida? Sí o no? Pues jo diria... Ai, és que no vull fer clichés, però jo crec que sí. Tu creus que sí? Jo diria que sí. Va, voto que sí. Quin és el clitxe? Sí, quin és el clitxe? Bueno, no sé, o sea, vull dir... Jo t'entenc, per on vas. Pues no m'ho facis dir, no? Jo crec que ja ens entenem, Sí, no? sí. No cal explicar-ho. No cal? Pamela Anderson s'ha arruïnat? Sí, s'ha arruïnat o És no? correcte, sí, s'ha arruïnat. Vale. Bueno, això Quina pena, però... tampoc ho dic a Ja, sense ja. certa. Jo dic el que he trobat per internet i el Ah. que m'han dit. Fabià, anem amb tu. Ha anat bé això, Fabià? Sí. Has entès el joc? O Sí, ja et diu un famós i tu has de dir si s'ha arruïnat. Vinga, va. No sé per què s'ha enrotllat tant. Tampoc és He gaire encertat, difícil. De moment anem amb Pamela Anderson, ha encertat, s'ha arruïnat. Vale. Anem amb Mike Tyson. Ojo, aquest és fàcil. Ha de dir ja sí o no, no Sí, em poso sí. una mica de Aquest context. és molt fàcil, aquest és molt fàcil, aquest el sap tothom. Clar que sí. És el cas exemple d'arruïnat. Clar, sí. Sí, De home, segon, 100%. te l'estàs jugant molt. Però si va estar a la presó i tot, Però pobre... si ha de respondre el Fabi. Perdona, Fabi. Sí, Correcte. vale. Anem amb Néstor. Lluís Llach. Però hauries d'haver explicat una mica com es va arruïnar. Per fi surt un famós de veritat. Per fi surt un famós de veritat entre nosaltres. Luis Lagos. Dispara. Ja ha disparat. Seria en anglès? Lluís Llach no s'ha arruïnat. Segur? Sabies cantar alguna cançó de Lluís Sí, Llach? però soc molt dolent cantar. Però No, Néstor, no la cantaré, però sí que en sé, sí que en sé. tu t'agrada, Lluís. Diu aquella que diu... Temazo, no? Qui veu el cotxe en call? Pontem Lluís Llach. No s'ha arruïnat, doncs. No s'ha arruïnat Lluís Llach. Segur? Seguríssim. Correcte. Tu has Tampoc ha treballat... tingut molt comparat amb No, els altres. tu has treballat poc, això. Bueno, de sí, dir. suposo que ha tingut. La veritat és que sí. Però que poc. Hauríem de fer la meva secció. Martín, Johnny Depp s'ha arruïnat? Depp. Depp. Johnny Profund. Sí, exacte, com li vulguis dir. Sí, jo diria que sí. Tu diries que sí? Sí, perquè aquesta gent, tants vicis... Tants... No sé el Jonathan, Tu, perdona, però bueno, has vist molts bicis a la gent... Ah, clar, parlem de bicis. La gent et diu, em dedico tal al bici, i tu dius, Clar. si és el tabac, bé, perquè Perquè, jo clar, vaig ser secretari general del Gremi Estanquell i tal. Clar, I pels companys, al final. però bicis en tot tipus pot haver-hi. Sí, sí, pot ser comprar motos, Sí, I comprar roba. o comprar clar. roba. Això és un bici... I tu allà heavy, incideixes, Parla. rotllo... No jutges, eh? Gasta molt. Però et ve el tio amb el Lambo cobrant 25.000 i dius, i tu... Bueno, al final jo dic, tu has decidit i després el teu futur pues, Bueno, vens serà una d'home, mica en una aquest cas. conseqüència del que tu facis avui, no? Però sí, això té molt consumisme. Jo tinc un cas proper d'una persona que s'ha comprat un Hyundai 4 cops el mateix. Impossible, no m'ho crec. Sí, sí, us ho dic de No veritat. és impossible. Sí, el mateix Hyundai. De color Adidas, verd. En color verd, després en color... De fet, jo li vaig portar a Berlín Sí. aquest Hyundai, resulta que no era el model que li agradava, Ah. i com no el podíem tornar a Berlín... És que jo el vaig veure i aquell model no... Bueno, no, sí, el color era el que volia, però el model no, era més acampanat. No, ja està. Aleshores vam anar a la tenda Adidas, Tot torna, eh? conec de memòria ja Tot torna. Adidas, se'l va comprar en un altre color, No m'ho crec. després no li agradava, o sigui, en aquell moment tenia 2, Consumisme. se'l va comprar per internet amb un altre color, però el model que li agradava, i ara mateix en té 3, però el pitjor de tot és que s'ha comprat un quart. O sigui, ara mateix en té 4 al seu armari. Clar. Aquesta persona clarament no administra bé els diners. Vull dir, se li hauria de fer una No, xerrada. però, ojo, perquè si és la seva felicitat, Clar. no? Tu, és el teu... O si puja de valor. Adonista dels jerseis. Tindrà 4. Era un pantaló. Jo Un pantaló? crec que una de les coses que estic treballant amb el llibre és la relació que tenim les persones amb els diners, i estic indagant molt aquí, no? Estem davant d'una Premio Nobel. Ojo, Ull, Futura? Ojo. ull. No crec. De con. Però Podria ser.
El problema és basar la teva identitat envers els diners que tu tinguis i creure que la teva felicitat, o sigui, la gent potser compra molt perquè per estar satisfent alguna necessitat oculta O una carència. o una carència. Aleshores, tot va molt enrere, no els pensaments i tot el que tenim envers els diners. Tot és culpa dels pares. Bueno, sempre... És que això ho va dir fa uns dies aquí sentat, vaig pensar, mira, Sí, culpa... Però és que, a veure, ens aportem de tot fins als 6 anys. Sí, Per molts això és cert. psicòlegs, aleshores, Sí, sí. no crec que sigui culpa dels pares, jo crec que els pares i les mares fan les coses de la millor forma que poden i tots tenim traumets infantils i portem Sí. una motxilla i tothom al carrer porta una motxilla i porta la seva Sí, sí. i el truc no és tant culpar els pares, culpar la vida, culpar el que t'ha passat. No, perquè la mala sort existeix, passen coses i lo important és com tu acciones i com tu desenvolupes envers aquesta circumstància que s'ha generat. Aleshores, no sé per què... molt bé, clar. Si us fem Oh, la keep going. Sí, clar, era superapassionant. Mira com ens hem centrat tots a la secció. Vale, Johnny Depp, de fet, sí que es va arruïnar. Sí, té pinta, és que tot el divorci de la dona. Clar. Ara, No, no en digues- anglès, però L'alcohol. no sé com es pronuncia aquest nom. Hugh Laurie. Oh, No sé si sabeu qui és. Sí, home, No. el doctor, no? El de House. Això. Sí. S'ha arruïnat un cop a la seva vida. A veure, un doctor cobra bé. No sé si Tu saps de doctors que Doctor s'han fake. arruïnat? Bueno, Però... és que els doctors són molt bons metges. però No tenen per què ser bons Clar, diners ni bons exacte. inversors. Però és actor, eh? Sí. Sí, ho sé, Ai, Hugh. ho sé. En Hughy. No, a veure, jo no sé què temes el veu així seriós. Jo et diria que ho ha fet molt bé. Jo crec Sí, que té jo pasta. també crec Que no s'ha Jo crec arruïnat. Que no s'ha arruïnat. Doncs molt bé, has encertat els dos, eh? I- Molt bé, Dos de no s'ha dos, arruïnat. que hi ha segona ronda. Sí, ja segona ronda. Molt bé. Si vols venir, Però Hugh... prometo que no he mirat res, o sea... No, ja. No, ja, Home, ja. seria una mica raro que per un podcast nostre t'haguessis mirat Sí, saps si què? algun famós s'ha arruïnat. I què? Fabià, anem amb David Hasselhoff. No. Coneixeu? Jo no el conec. Sí, És no, el està famós. dels Vigilantes de la playa. Vale. Està molt fort. Hòstia, aquest sí. Hòstia. Aquest Aquest sí que s'ha arruïnat. sí. És a dir, M'agrada. dos arruïnats a Vigilantes de la Playa, no? Quin? La Pamela Anderson. Correcte. Sí. Bueno, Bueno, clar, s'ha no ho arruïnat sabem. perquè... Potser No ho Sí, sabem. sí. Potser ho va fer bé. Sí, també s'ha arruïnat dos a Hòstia. Vigilantes de la playa. Què va fer aquella sèrie? No vigilaven bé, eh? Arruïnat. No. No vigilaven bé. Però veus, felicitat igual a arruïnar-se. Mira, Néstor, t'ha tocat un altre cantant. Aquest cop no és de la Terra, sinó que és Elton John. Jo diria que Pots no. cantar una cançó, si vols, també d'Elton John. Uf. És que ara no m'hi vull posar. No, Jo crec que no. que no s'ha arruïnat. No. Pues sí. Sí. Si has vist la pel·lícula que té Rock. És que no l'he veritat. vist, no l'he vist. Sempre l'he tingut pendent de veure-la, eh? Sí. És bona. Amb la Freddie Mercury. Sí, Jo només he vist la de Freddie Freddie. Mercury. Dic, quin era? Quina pel·li vaig Frederic Mercuri, no? Aquest, correcte. Bueno, i acabem. Frederic. Martín, l'últim. El Dandy de Barcelona. Oh! No. Aquest va néixer arruïnat, no? No. Aquest tio... Sí, s'ha arruïnat. Doncs sorprenentment no, tio. Sí. No. He tocat molts cops a la loteria, però s'ha arruïnat, segur. Jo crec que no. No. Tio, el podíem escriure perquè vingués. A mi no em cau bé. Bueno, però Fa vaga, Però- tio. bueno, és un No és home... un dels teus, perquè es podria haver posat pèl 1000 cops i més s'ha posat pèl. Clar. Pèl de què? Bueno, però... Pit. No, però és un tio que no gasta tontament. Segur que sí. Sabeu quantes persones que guanyen la loteria s'arruïna després? Moltíssimes, no? Diuen que moltes, no? Sí, 3 de cada 4. Hòstia. És una situació pitjor. És que no és que... O sigui, pitjor que... Clar, Però aquells, clar, perquè no aquells pots- primers anys que et toca la loteria. Buah, Com aquells es Com primers se'ls anys. viuen? O potser són molt pocs. Sí, sí, sí. Va. Això és que no tenen una bona Conclusió. assessora. Acabem el podcast Guanyar amb molts aquesta diners reflexió. no et fa ric, si no saber-los administrar. Això és Bum! important. I per això necessites una assessora financera. Tanquem amb Exacte. això, no? Vive rápido y muere pronto, no? Això no té... Això no... Oh, jo viuré molts anys. Clar, Després ja explicarem. De Després fet, jo vull l'explicarem. arribar fins al 100. clar, jo també. Hem de viure moltíssim. I arribaran als 120. Sí, jo Hem no sé si d'apalancar-nos. nosaltres ja, però... No, però- Encara ens Però és veritat, com a final de podcast... Sí, digues, Fabià, estem tots. To big per to tu. fail. És el teu podcast. al Sí, final. estem Sí, aquí per tu. al final sí, bueno, jo, sí, és igual. Sí. Què ens agradaria dir? La teva No, casa. que la gent que hagi arribat fins aquí, ja que ha arribat fins aquí, que ens tiri un puto like, no? És Ja... el primer cop que Ho fem, demanem, ho eh? fem. Tinc una idea. Quina? Per què no ho demanes tu? Tinc una idea. Si algú ens escriu, vosaltres o a mi... En aquest minut de podcast, que és una hora. perquè he arribat aquí. Exacte. Sí. Que ens diu una paraula que ens inventem o alguna cosa. Assessorament gratis. APT Hander. Assessorament gratis. Assessorament No, una... Ojo, que me Frugal, desconto. frugal, frugal. Frugal. Frugal serà la paraula. Ron frugal. Ron frugal.
Però és poc amb assessorament. No, soc Pues frugal. un altre. Soc frugal. Digue'ns alguna paraula tècnica d'assessorament Hashtag soc frugal. financer. No, doncs va, frugal, em sembla bé. Vale, És una frugal. paraula nova, si Clar. tens una paraula nova. Frugal. Eduquem. I ajudem a fer una planificació financera. Va, I així la gent perfecte. perd la por i ens escolta el podcast. Perfecte, em sembla genial. Però què ho han de fer? Ho han de deixar als comentaris o... Clar, No, per DM. Per DM. tu ets el... No, perquè per diem tampoc guanyem res. No, Hauríem d'escriure. als comentaris, si algú ha arribat fins aquí i vol un assessorament gratis de la Liz Serena? Serena, A YouTube, no? Un comentari a YouTube. A YouTube. No, like, compartir No demanem tant, perquè si algú ha arribat fins aquí... follow Si algú ha arribat i fins aquí... DM. El nostre community manager ens està donant una idea millor, Maria. Crec que eres comentaris, Comentari a no. Instagram que engagement. Sí, Epa! sí, sí. Deixant-nos que ens segueixen, que Vale. ens comparteixin. Sí, jo crec que la persona que arribi fins tan lluny i ha fet un esforç tan gran en aquesta vida que s'ho mereix tot. És a dir, persona que has arribat fins aquí. gràcies. Gràcies. No, Frugal. gràcies. T'ajudaré a les finances. Sí, Mira, eres frugal. que ens faci un comentari a qualsevol post d'aquest episodi posant frugal i l'ajudarem i jo, t'ho juro, jo li explicaré. Podrà venir de públic. Podrà venir a Va, públic. públic. Li donarem birres i jo li explicaré les meves empreses mineres d'Angola. Vale, també? Perfecte. Perfecte. Tu Vinga. la vols oferir a algú o no, rata? Una abraçada. Una abraçada, Una no? abraçadeta. Això no és que no té ni preu. No, això no té preu. No té preu. Bueno, moltes gràcies, Liz, per venir. Gràcies per venir. A Gràcies. vosaltres. Espero que hagis estat bé i ens veiem la setmana que ve amb un nou capítol de Monte Casino. Monte Casino. Monte Casino.